Comença una nova setmana de Mascleta S a València. L'onzena Mascleta A ha estat a càrrec de Pirotècnia Tomàs, una Mascleta A que ha fet vibrar a tots i a totes. Bueno, jo crec que portem un espectacle bastant potent, un poc seguint el nostre estil de treball, no? De com els d'altres anys que pareix que la cosa agrada. Per supòs que cada any fas algunes modificacions i tal, però bueno, el que és el cos, el que és l'essència de la Mascleta és la dins del nostre estil, no? Portem uns 148 quilos, que ja són uns quants quilos, i ho tenim dividit, diguéssim, en tres parts, que és el començament en foc tradicional i rematat en foc digital. Després està el que és el cos de la Mascleta pròpiament dita, que tot el rato porta acompanyament aeri. I la part final, que hi ha un trosset de tradicional i després tot el remat tot en digital. Les reines de les festes de Castelló, Natàlia Palacios i Natàlia Collazos, han acompanyat a les falleres majors de València en aquesta Mascleta. Per a nosaltres la Mascleta d'avui ha sigut magnífica, molt especial perquè és de la província de Castelló, i la veritat que ha sigut meravellosa, jo l'he vist perfecta i molt intensa. Sí, sí, ha sigut esta Mascleta, és la primera que he viscut des d'ací, del balcó de l'Ajuntament, i ha sigut una experiència inolvidable. L'espectacle tampoc se l'ha volgut perdre Immaculada Cerdà, tècnica lingüística de la Diputació de València. Ens ha comentat que aquest matí s'ha presentat Viu les Falles, un vídeo per promocionar el valencià mitjançant el vocabulari faller. Mira, és que havíem vingut tots justetet a presentar el vídeo del lèxic de les falles, que ho fem tots els anys en la Saló de Cristall, i com havia de perdre acudir al balcó i escoltar una mascleta impressionant, impressionant, aèria, divertida. I sentir a la gent. Molt merescuts, molt merescuts. Mira, fem uns vídeos molt curtius, molt divertits, pensats per a que la gent es distribuïsca Facebook i sobretot per WhatsApp. Este vídeo d'enguany tot només dura un minut 46, rapidíssim, i en això és poquet de temps, no arriba ni a dos minuts, hi ha 43 paraules per a definir la nostra festa. Com quines? Quines podríem dir? Quines? Coet, per exemple? Coet, mascletà, sàtira, ironia, sentiment, fallera major, mantenidora, perquè les falles són femenines també. Parlen en femení, parlen en valencià. Els llibres de falles, la cavalcada del ninot, que són disfresses de cercavila, passacarrers i crítica. Per altra banda, Fernando Chiner ha volgut gaudir de l'ambient faller i del comboi també des del balcó de l'Ajuntament. Bueno, me ha parecido sinceramente impresionante. La verdad es que podemos presumir de pólvora, de pirotécnicos. Hoy son de Benicarló. Yo creo que la comunidad está llena de grandes artistas de lo que es la pólvora. Y de verdad, creo que nos representa y que es parte de ese patrimonio inmaterial que estamos hablando. Pues hoy ha sido una muestra más que evidente. Hombre, claro, y esto lo saben muy bien todos los falleros, las fallas están vivas todo el año. La gran mayoría pues las disfrutamos una semana, pero las fallas están vivas todo el año, se trabaja mucho durante todo el año y las fallas pues son los artistas, los que hacen el monumento, las fallas son los que hacen toda la vestimenta, la orfebrería, la música, la pólvora, todo eso es nuestro patrimonio, el patrimonio inmaterial, que ya no es de Valencia, es que ya es de toda la humanidad, cosa más bonita, ¿verdad? Cuando lo digo me emociono. Demà, la pirotècnia Hermanos Fernández serà la responsable de disparar la mascleta que presenciaran jugadors i equip tècnic del Levante Unió Esportiva.